El Servei de Consum Municipal i la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa signen un conveni de col·laboració per apropar el servei als principals col·lectius de consumidors. L'acord preveu organitzar sessions informatives, formatives i d'assessorament davant de conflictes amb empreses o serveis. Unes trobades en defensa dels consumidors on es parlaran dels seus drets, dels mecanismes de reclamació o del consum responsable. Una necessitat en augment en temps de crisi. Ahora damos un paso más y nos acercamos a las asociaciones de vecinos, desde donde haremos asesoramiento técnico legislativo y sesiones informativas y formativas sobre los derechos de las personas consumidoras y sobre cómo consumir de una forma socialmente responsable. Que afecta a la vida, a la calidad de vida de nuestros ciudadanos. Y más en esta época, en esta situación económica en la cual nos vivimos, que hay que pelear céntimo a céntimo y la dificultad que existe de poder discutir con determinadas empresas y compañías. La signatura del conveni forma part del desplegament i millora del servei pel territori i s'emmarca en la quinzena del consum organitzada al voltant del Dia Mundial del dia 15. En els dos últims anys, el Servei de Consum ha detectat un augment de més del 70% de consultes amb gairebé 9.000 peticions l'any 2013. El Servei Municipal també ha rebut més de 1.200 sol·licituds d'arbitratge, 700 de les quals s'han resolt a través de la mediació, mentre que un centenar han arribat a l'arbitratge. Més de 400 reclamacions no han prosperat. Els motius pels quals els consumidors més es queixen són la telefonia i internet, seguit dels subministraments d'electricitat o gas, els serveis financers relacionats amb hipoteca i les assegurances. El Centre Tecnològic Leitat està desenvolupant un sistema de protecció contra el gel per avions elèctrics. Aquest tipus d'avions, avui encara en prototipus, és el que anirà substituint el del sistema actual de motor de reacció en la propera dècada. A l'alçada que volen els avions comercials, a uns 10.000 metres, les baixes temperatures poden fàcilment incrustar restes de gel al morro de l'avió i a la part davantera de les ales. Aquest gel incrementa el pes de l'avió i fa que gasti més combustible, amb menys autonomia de vol i reduint la seguretat. Per evitar-ho, els avions actuals aprofiten la calor que genera el motor de reacció per desfer el gel. Quan parlem dels avions del futur, aquest sistema ja no serveix i cal buscar una alternativa. No hi haurà motors de reacció, no hi haurà fluids calents que es puguin aprofitar, per tant, s'hauran d'utilitzar sistemes elèctrics. Els sistemes elèctrics que existeixen avui en dia estan basats en resistències elèctriques, que són molt poc eficients. Aleshores, el projecte que estem desenvolupant aquí al Centre Tecnològic Leitat és un nou sistema que, en lloc d'estar basat en resistències elèctriques, estarà basat en deformacions mecàniques. Deformar les superfícies de l'avió, bàsicament l'ala, i de tal manera, de manera evidentment molt controlada, etc., per a que el gel es desincruste. En aquest programa de recerca europeu, anomenat Smart Air Shield, hi treballen 5 enginyers de Leitat. També hi participa una empresa de focars de la selva. Es calcula que d'aquí a un any podrien tenir enllestida la tecnologia que ha de fer possible la deformació de les ales en els paràmetres desitjats per a garantir-ne la seguretat. Les pol·linitzacions d'aquesta primavera podrien ser inferiors a les normals en els casos de plàtan, olivera, parietària i gramínia, els de major incidència al nostre territori. El motiu és la manca de pluges. La situació podria canviar, però, si a partir d'ara es produeixen precipitacions, sobretot a la nit, i si les temperatures pugen suaument. Aquesta és la previsió que fa la Societat Catalana d'Al·lèrgia i Immunologia Clínica i la Xarxa Aerobiològica de Catalunya. Amb tot, els professionals alerten del pol·len de xiprer, que està batent rècords històrics en algunes localitats i ja causa al·lèrgies des de fa unes setmanes. Ha tardat a sortir, ha tardat a pujar, però quan ha pujat ha sigut molt fort. I això és una de les coses que a vegades pot passar que una persona que mai ha tingut al·lèrgia, aquell any se li desencadeni l'al·lèrgia. A Catalunya, 1,5 milió de persones pateixen alguna patologia al·lèrgica. En un 40% dels casos està provocada per pol·lens, considerats la primera causa de rinitis i la segona d'asma. Les malalties al·lèrgiques s'han duplicat en els últims 15 anys en els països desenvolupats, arribant a afectar el 25% de la població. Els experts apunten que la seva incidència creix cada any a raó d'un 2% i calculen que el 2015 més del 50% de la població estigui afectada. No hi ha una edat
pel diagnòstic de les al·lèrgies. L'al·lèrgia pot afectar a qualsevol edat, des d'un lactant fins a un avi, i pot vindre en qualsevol moment i manifestar-se de qualsevol manera. La xarxa aerobiològica de Catalunya ofereix suport continu i permanent a les persones al·lèrgiques des de la seva pàgina web. També existeix una aplicació per a mòbils, el Capolent, que porta informació de la pol·linització al territori. Obre a Terrassa Quasi Nou, la primera botiga de roba i articles infantils de segona mà. Es troba a l'Avinguda Àngel Sallent. Es tracta que aquelles persones que ja no necessiten la roba dels seus fills quan s'ha quedat petita la puguin portar a aquest establiment, on en general es vendrà a la meitat del preu original. La idea ha estat de l'emprenedora Anna Julbe, que després de quedar-se a l'atur ha decidit invertir els diners de la prestació en aquest negoci. Jo tinc un nen de 9 anys. Per tant, ser el que és tindre material de criatura que se't va passant, se li va fent petita, la va desgastant i sempre l'estàs regalant o l'estàs passant, fins que arriba un punt que dius, bueno, no tinc a lo millor ningú a qui passar-li, què faig amb tot aquest material, que a més m'ha costat uns diners en el seu moment quan ho compres? I vaig dir, això farà falta, això té que fer falta molta gent, que a més en aquests moments que corren, pues, si tens coses més baratetes, pues, genial. Quasi Nou, a més, té un caràcter solidari. Les persones que venen els articles que ja no necessiten a la botiga poden optar per endur-se un petit benefici en cas que algú els torni a comprar o, si renuncien, enviar-ho a Càritas. Trobar, quan vaig començar a recopilar material de mares que jo coneixia o companys de l'escola del meu fill, que em deien, et dono tot això, però tranquil·la, no m'has de donar diners, no cal que em paguis, t'ho quedes per tu. Llavors vaig pensar, bueno, hi haurà gent que sí que voldrà, lògicament, treure'n uns beneficis, i qui no vulgui treure'n uns beneficis, doncs que aquests beneficis vagin a parar almenys en un lloc on sí que li puguin fer un bon servei, com per exemple Càritas. D'aquesta manera, Quasi Nou es converteix també en el primer comerç amb cor de Càritas diocesana de Terrassa a tots dos vallesos. Comerços amb cor és un nou projecte de Càritas per crear una xarxa solidària ciutadana a diferents poblacions. Sant Cugat tira endavant un pla d'inclusió social amb 154 mesures compartides entre l'administració local i les associacions. El text tindrà vigència de 2 anys i s'estructurarà en 8 eixos. L'objectiu és garantir la cobertura social bàsica a tota persona o família que ho necessiti i actuar de forma preventiva en la classe mitjana, cada vegada més afectada per la crisi. El pla d'inclusió requereix també la complicitat d'altres agents i per això per nosaltres al principi va ser molt, molt important. Aquests agents que existeixen al territori, com són les entitats, com són les associacions del tercer sector, empreses i també els mitjans de comunicació, així com la pròpia ciutadania. Creiem que és tasca d'aquest pla esdevenir una eina que generi, no, entre tots aquests factors, entre tots aquests elements, un espai comú de treball entre tots els actors implicats en la inclusió i que puguin aportar el seu coneixement i actuar per un objectiu de benestar per la comunitat. Un 52% de les accions del pla són noves i el 48% reforcen iniciatives que ja es duien a terme. El pla s'executarà entre aquest any i l'any vinent amb un pressupost de 8,3 milions d'euros. Els 8 eixos són cobertura de necessitats bàsiques, salut, habitatge, educació, ocupació, economia, relacional i pobresa infantil. La reforma de la llei de l'avortament convertirà en delinqüents el 94% de les dones amb necessitat d'avortar, que, com en el període franquista, s'hauran de moure des de la clandestinitat. A més, d'altres lleis, com les retallades als drets socials, són una forma més subtil d'anar contra els drets bàsics de les dones. Així s'ha dit en una conferència organitzada per Iniciativa per Catalunya Verds aquest dimecres al vespre al Casal Cívic de Can Aurell, dins els actes per commemorar el Dia Internacional de la Dona. L'agressió més directa i més visible en aquest moment és la reforma de la llei de l'avortament, però hi ha un altre tipus de situació més subtil, que és que amb les retallades que hi ha en polítiques socials, bàsicament, això tindrà una forta repercussió en tota la ciutadania, però específicament en el cas de les dones, s'espera d'elles que d'alguna manera substituïm les polítiques de benestar. És a dir, que de fet es faci a casa allò que l'Estat es desresponsabilitza.
Sota el títol Els nostres drets com a ciutadanes ni un pas enrere, Comas ha desgranat alguns punts de la reforma de l'avortament que viola les convencions internacionals sobre els drets més bàsics de les dones, com és la lliure decisió sobre el seu cos. Segons l'escriptora i també política, els supòsits tan limitats de la nova llei converteixen el dret a l'avortament en una cursa d'obstacles per a l'obtenció de permisos i certificats, a més del permís patern en cas de les menors. Les instal·lacions del Club de Campo de Madrid acullen a partir d'aquest divendres la Copa del Rei i de la Reina d'hoquei. Club Egara i Atlètic, per partida doble, són els representants egarencs en aquesta competició. Tots quatre equips buscaran agafar el relleu del Reial Club Polo i del San Pablo Valdeluz, guanyadors de la Copa l'any passat, tant en la categoria masculina com en la femenina, respectivament. El primer en debutar serà el subcampió, l'Atlètic. Ho farà a les 10 del matí en el primer partit dels quarts de final i davant d'un júnior molt perillós a un sol partit. De fet, a la Lliga, els de Roger Pallarols van haver de patir per superar els santcugatencs per 2-1. A priori, els de Can Sala surten com a favorits, tot i que no poden cometre errades contra un rival que ha donat un pas endavant aquesta temporada. A les 12 del migdia, el Club Egara s'enfrontarà a l'Atlètic Sant Sebastià. En aquesta eliminatòria, tot sembla indicar que els ratllats no haurien de tenir problemes per passar a les semifinals, però les baixes que té Patricio Quinan els poden passar factura. Especialment la del seu especialista en el penal, Pepe Romeu. Si els dos equips terrassencs passen ronda, es veurien les cares en la primera semifinal de dissabte. Els equips femenins agarencs no arrencaran fins a la tarda. A les 3, el Club Egara i la Reial Societat s'enfronten en una apassionant eliminatòria. L'equip d'Adrian Locke vol donar la sorpresa contra el campió de Lliga i el subcampió de Copa. A les 5 de la tarda, l'Atlètic jugarà contra el Tennis de Santander. Les bones sensacions del conjunt d'Oriol Fèlix a la Lliga fan pensar en la victòria, però un partit pot passar qualsevol cosa. A l'igual que en el quadre masculí, si els dos equips terrassencs passen a semifinals, es veurien les cares amb l'objectiu d'aconseguir plaça per a la final. El 23 de març arrenca la segona fase de la divisió d'honor masculina d'hoquei, després que la Federació Espanyola hagi fet públic el calendari amb els dos grups. Els 6 equips que lluitaran per entrar en la final, a 4 pel títol de Lliga i els altres 6 que buscaran no baixar de categoria. Els dos representants terrassencs, Club Egara i Atlètic, hi figuren en el primer. El conjunt de Patricio Quinan, que inicia aquesta segona fase liderant la classificació amb 7 punts conjuntament amb el Polo, debutarà a casa contra el Júnior. Per la seva banda, l'Atlètic, tercer amb 6 punts, visita el Club de Campo, que ocupa la quarta posició amb 5 punts. L'altra eliminatòria és la que enfrontaran el Reial Club Polo amb el Complutense. A la segona jornada hi haurà la tornada del clàssic a Can Sales, després de l'1-0 que va haver-hi al Pla del Bonaire. De fet, serà l'únic partit que l'Atlètic jugarà a casa. L'altre plat fort d'aquell cap de setmana serà el Polo Club de Campo. Júnior i Complutense es veuran les cares a Sant Cugat. En les tres altres jornades, l'Atlètic haurà de visitar els camps del Complutense, del Júnior i del Polo, mentre que l'Egara afrontarà un partit al Pla del Bonaire contra el Polo i dos a Madrid, davant del Club de Campo i del Complutense. Recordem que només els 4 primers classificats lluitaran pel títol de Lliga. El saxofonista José Adalita ha visitat aquest dijous l'escola Pau Vila del barri de Can Jofresa. Ho ha fet per donar una classe magistral de jazz als nens de 6è de primària. Durant una hora els ha ensenyat què és el jazz, d'on prové i en què consisteix la improvisació. L'experiència ha estat gratificant per a molts d'ells que per primera vegada sentien un saxo en directe. Ha sigut molt divertida perquè ha tocat unes peces molt boniques i no sé, i no havia escoltat mai el jazz així... En directe, no? Sí, no l'havia escoltat. Tampoc he escoltat moltes vegades el jazz i em sembla molt, no sé, nou. Sí, m'ha agradat. Sí? Perquè mai no havia escoltat en directe el saxo. La xerrada forma part de Visquem el Jazz, un programa educatiu impulsat per l'Ajuntament i que durant un mes recorrerà 30 escoles a Terrassa. Cada any un músic diferent és l'encarregat d'impartir les classes.
coincideixen amb la celebració del Festival de Jazz de Terrassa i les escoles les aprofiten per integrar continguts amb l'assignatura de música. D'entrada, el coneixement d'un estil musical que aquí a Terrassa és molt important, no? I una mica també els fem conèixer, bueno, Terrassa, el Festival de Jazz, una mica... I després, des de la vessant de música, el professor de música també en treballa, en part, treballa diversos estils musicals. És que els nens i nenes doncs, coneguin que la ciutat on viuen doncs, és bressol d'aquest fet jazzístic i d'alguna manera doncs, anar coneixent tot aquest recorregut històric. També el fet doncs, de conèixer les big bands, de saber els diferents instruments que participen i que tenen un paper important. Visquem el jazz es complementa amb l'assistència a un concert a la nova Jazz Cava. La Sala Factoria d'Arts acollirà aquest dissabte la quarta edició del Festival de Rock Femení Dona'm Rock, que té per objectiu reivindicar el paper de la dona en aquest estil de música. Al cartell d'enguany hi actuaran les sueques, un grup que s'inspira en bandes dels 70 com la Velvet Underground i l'indie dels 80 i els 90. Estaran acompanyades per dues propostes més sorolloses i properes al punk rock. D'una banda, Molly G, un power trio que va néixer versionant a The Hole, Nirvana i els Ramones i que ara compten amb temes propis. I el tercer grup és un altre trio, Les Fúries, banda barcelonina de garage punk rock que ja ha tocat per diversos països europeus i Mèxic. El Festival Dona'm Rock està organitzat pel col·lectiu El Tercer Parpadó i tot i que va néixer a Vacarisses, és el segon any que celebra Terrassa per oferir millors condicions als grups i al públic. És des d'aquest moment que s'ha establert una estreta relació entre el festival, la Sala Factoria d'Arts i la Regidoria de Polítiques de Gènere de l'Ajuntament de Terrassa. El Dona'm Rock programa altres activitats paral·leles relacionades amb la dona i el rock. Aquest dijous, l'auditori del Conservatori acollirà la presentació del llibre Mujeres i Música.